Avui anem de pícnic i us explicarem per què parlem català. Hola. Hola. Mira que venen, qué bonito. Mira, mira, mira. Uy, te voy a quedar. Comer herba. Avui us explicarem per què parlem català. Bueno, fa 12 anys uns amics ens van convidar a venir aquí de vacances i la veritat és que ens vam enamorar del país, ens vam enamorar d'aquestes muntanyes, d'Andorra. Sí, el paisatge tot és molt bonic, ens hem quedat encantats i ens hem quedat aquí. Jo vaig trobar feina just a arribar, el primer lloc on vaig anar em van agafar. La Míriam després ha tornat a Portugal i es va quedar allà un any. Sí, però després d'un any jo vaig decidir tornar, ens vam casar i vam començar a fer família aquí. Sí. I la veritat és que portem 12 anys molt bons aquí a Andorra. Hem fet molts amics aquí, és com si fos ja una segona família que tenim aquí i estem molt feliços. I ens ha agradat molt la cultura, la forma de fer de les persones d'aquí, és molt interessant. I ens hem intentat adaptar el millor que hem pogut i intentem parlar català, que no és perfecte. És molt menys que perfecte, per això de cada vegada que us doneu compte que... Fem alguna barbaritat? Sí, comenteu i digueu-nos com es diuen les coses, perquè encara estem aprenent. Sí. I Bueno, i per això estem aquí. per això estem aquí, per això estem parlant català i volem compartir amb els nostres amics catalans aquesta nostra jornada, la nostra família, creixent en fe i creixent com família també. Sí. I res, si us ha agradat la nostra història, us heu de subscriure, si us plau, al nostre canal i comentar per ajudar-nos a millorar i ajudar-nos a seguir endavant. Que Déu us beneeixi i gràcies. Fins al divendres. Ens veiem divendres.